com diu la dita castellana, con la Iglesia hemos topado. Cal recordar i deixar de forma clara i meridiana que no estem davant d'una moció anticlerical ni anticatòlica per la nostra part, almenys. Si algú s'ho havia pensat, li he de dir que va errat, des del principi i fins al final. El més gran revolucionari que ha tingut la història de la humanitat ha estat Jesús, el qual, com diu l'Evangeli, ens va deixar clar que al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu. Si Jesús fos un regidor, hi votaria a favor de totes, cosa que els que votareu que no, sota l'erràtica creença de seguir-lo o de fer-li un favor al seu mestratge, el contradireu, per no dir el traireu. Curiosa contradicció que qui vol que l'Església visqui amb la màxima plenitud en la nostra societat la trairà contravenint el seu mestratge. Cal dir que la confessionalitat que ha d'estar present en totes les normes, tal com deixa de forma clara la Constitució i es reforça pel dictamen del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, arran d'un conflicte d'interessos entre la interpretació del Concordat de la Santa Seu i els impostos no devengats, arran d'unes obres fetes en un centre docent amb l'Ajuntament de Getafe. La nostra ciutat té i disposa d'immobles de titularitat de l'Església i altres religions. Si ja es posa de manifest una preferència entre els immobles de l'Església i la resta de religions, arran del Concordat, aquest fet és manifesta encara més desigual entre l'Església Catòlica i els mateixos contribuents que es dediquen a activitats empresarials o econòmiques del mateix tipus que pugui realitzar la mateixa Església Catòlica. Tenim una aconfessionalitat que, lluny de ser laïcitat, que seria el desitjable al nostre parer, es manifesta competència deslleial envers les activitats econòmiques. Per tant, aquesta moció planteja la normalització i implementació del principi d'igualtat amb els impostos entre totes les religions i entre totes les activitats de les persones físiques i jurídiques, a fi i efecte de no generar favoritismes ni avantatges desiguals que, curiosament, i cal dir-ho ben clar, penalitzen la seva imatge social de la mateixa Església Catòlica, presentant-la com una institució que gaudeix de favoritismes envers fiscalitats de l'IBI, les quals tota empresa hi està compromesa per llei sota aquest principi d'igualtat. A mode de cloenda i com a cristià que em sento, insto a tots vostès a donar el seu vot favorable, per tal de donar coherència i interpretar l'Evangeli en tota la seva integritat cristiana, i recordo, al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu és el que és de Déu. Moltes gràcies.